trobar-te un exalumne i que se'n recordi de tu i que valori un petit detall o que t'expliqui alguna cosa, això és una de les coses més grans de la nostra professió. Take me on a spree, I wanna get to know me, every little inch of me. És molt difícil haver arribat a tothom, però de cada grup sempre n'hi ha tres o quatre que recorden encara, et recorden d'una manera molt, molt viva. No sé, és que formen persones, és que els, no només els hi devem molt, que també, sinó que també tenen una responsabilitat molt, molt gran. Where did all the swallows fly when I was 17? L'alegria d'haver intentat doncs, fer el màxim per cada alumne. Estic tan contenta i tan orgullosa de vosaltres perquè ens ho vam passar molt bé aquells dos anys.